Cocoboko és una illa imaginària que no surt als mapes, citada per Herman Melville al llibre de Moby Dick. Jordi Pou construeix una realitat de llocs autèntics que és la seva pròpia vida, mitjançant fotografies del seu dia a dia. Jo volia començar un projecte que es basés en un diari personal, en un treball molt íntim, i pensant sobre aquest projecte va ser quan va sorgir la idea d'utilitzar la càmera del telèfon mòbil, bàsicament perquè sempre la portava al damunt i era molt pràctic, i el fet d'utilitzar internet com a espai per penjar-ho, perquè el fet que fessis la foto amb el mòbil em permetia molt fàcilment, automàticament, posar-la al destí del projecte, que seria el fotoblog. El projecte es diu Cocoboko, i Cocoboko és el nom d'una illa imaginària que ningú sap si realment existeix, però que, com diu Melville al llibre Moby Dick, que és d'on ve el nom, són els llocs de veritat. La base del projecte, jo us he dit que era un diari personal, la idea és parlar d'aquest espai íntim, d'aquest espai personal que els demés no coneixen, però que existeix i que és real, Cocoboko. Llavors, clar, aquí hi ha una cosa molt jo estic parlant d'un diari, del que fas dia a dia, on vis jo, on treballo jo, però on me moc? A Lleida. Per tant, la majoria de les imatges del projecte estan fetes, òbviament, a Lleida. En aquest moment el projecte té 1.096 imatges, em sembla que vaig penjar ahir, i calcula que fàcilment 900 o 950 estan fetes a Lleida. Està molt bé que surtin feines professionals, que a vegades t'agrada molt fer-les, però a vegades no tant i les has de fer. Llavors, està molt bé compensar amb coses que tinguis ganes de fer. No deixa de ser feina, però com en tens ganes, sembla que no carreguis hores. Jo he arribat moltes vegades d'una boda de treballar 12 hores i després te'n vas a fer fotos. Sembla un contrasentit, però com estàs fent un altre tipus de treball, doncs també et permet tirar endavant. Mira, quan tu et planteges fer un projecte sempre és perquè tens ganes de fer-ho. És a dir, si no és feina directament professional, ho fas perquè en tens ganes. Llavors, qualsevol cosa que facis perquè en tens ganes i a més produir resultats, doncs evidentment t'enriqueix. En aquest cas, hi ha hagut dos beneficis. Un de molt clar i bastant inesperat, el fet que la càmera utilitzada fos molt simple tècnicament i tingués molt poques possibilitats d'entrada, fa que tu tinguis que reaprendre a fer fotos. És a dir, o les condicions són perfectes, la llum és perfecta i el moment és perfecte, o la foto no quedarà bé. A veure, està passant una cosa molt important durant el començament del segle XXI, que és la terrible popularització de la fotografia, lligada a dos factors molt concrets. Un és la simplificació de les càmeres per l'usuari, que no tècnicament, és a dir, les càmeres digitals són molt complicades tècnicament, però d'ús són molt senzilles. Això ha fet que molta gent que no entra a la fotografia per limitacions tècniques ara hi pogués entrar. I després resulta que ha sorgit un mitjà de difusió supersenzill, molt fàcil d'utilitzar, accessible a tothom immediatament, que és internet. La conjunció d'aquests dos elements ha fet que, com mai, s'hagi distribuït fotografia pel món. Què passa? Quan la gent s'hi fica és quan descobreix com funciona i no funciona la fotografia. I comencen a descobrir, ni que sigui a partir d'aplicacions molt senzilles, que les fotos són manipulables, les fotos són transformables, en les fotos pots explicar el que tu vulguis, que no té per què ser la realitat. Que tot això arribi a moltíssima més gent de la que havia tingut present fins ara, evidentment fa que quan ara miren fotografies d'un fotoperiodista o de la portada d'una revista, no se les creguin sempre com passava abans. Mira, hi ha una cosa que és important, que és que part del projecte inclou fotografies, és a dir, és un projecte, jo soc fotògraf i està fet amb fotografies, hi ha una idea, un concepte, però les fotos també hi són. Aquí hi ha una cosa que és un diari íntim, un diari personal. Els diaris, habitualment, la gent els escriu per guardar-se'ls,
Els diaris publicats, el diari és una cosa que es tanca en clau i no s'ensenya. Clar, jo tinc un problema, al moment que jo ho faig en foto i a més les penjo a internet, això es fa públic. Què puc fer jo, com a fotògraf, perquè les històries que hi ha al darrere no siguin públics, codificar-les? És a dir, els fotògrafs tenim la gran habilitat d'enganyar. Si no hi ha una sola foto que no sigui una mentida, sempre és un enquadre voluntari o pots anar molt més enllà. Aquestes imatges no són diferents, en aquestes imatges hi ha un moment al darrere, hi ha una experiència al darrere que jo tinc i jo recordaré sempre, sobretot veient la foto, per això dic que és un diari, però jo no li dono pistes a l'espectador perquè la sàpiga entendre, n'hi ha que són més obertes o menys tancades. La idea al final una mica és que el conjunt d'imatges, les 1000 i pico o les 63 que hi ha aquí exposades, et portin a tu a les conclusions que tu vulguis.